bon dissabte i benvinguts al Catacrac. Avui, els nens i nenes de l'escola IPSE ens ensenyaran la seva escola. Al Catacrac ens agrada molt visitar escoles. Avui visitem l'escola IPSE. Hola! Som els nens de l'escola IPSE i us ensenyarem una mica la nostra escola. Aquesta és la classe de primer. Estan fent les disfresses de carnaval amb els de batxillerat. Perquè en aquesta escola, els grans, ajudem els nens petits i així tota l'escola ens coneixem, això. I, per exemple, els alumnes de sisè, ensenyem als nens petits de primer a llegir. Ara entrevistarem a dues nenes que estan fent els tallers. Hola, noies, què esteu fent ara? Estem fent les disfresses de carnaval. Ho feu soles o amb ajuda? Amb ajudades de batxillerat. Aquest any de què us disfressareu? De papallona. Jo també, de papallona. I els nens? De l'hivern i un de mosca. I també l'Anna de Marieta. Com us ajuden els de batxillerat? Retallant coses i ajudant-nos a enganxar. Ara entrevistarem a dos nens de batxillerat. Us agrada ajudar els nens petits amb les disfresses de carnaval? Sí, estan molt il·lusionats i això és una cosa que ens agrada molt i així, ajudem a les disfresses del carnaval, ens ho passem bé i coneixem a la gent de primària. Vosaltres, quan éreu petits, us ajudaven així? Sí, també ens ajudaven, venien els nens grans, ens ajudaven sobretot a vernissar les disfresses, a preparar-ho tot, i perquè així quedés més maco, i bé, després ho escenificàvem el divendres al pati. Ens trobem a l'aula de música, on aquí, a més de fer música, ensenyem a llegir als nens petits amb els padrins de lectura. Els nens de sisè ensenyem als més petits de primària a llegir. Agafem un llibre, fem que llegeixin i després els preguntem si ho han entès tot, si preguntem als personatges, si els ha agradat. Crec que els hi ajudem bastant perquè llegir és bastant important per la vida, així aprenen més coses. I no només els ensenyem a llegir, sinó que a entendre els textos i llegeixen d'una manera més divertida. Aquest és el Liam, un noi d'Escòcia que ens ha vingut a ajudar a unes quantes assignatures d'anglès. La Gabriela ara li farà unes quantes preguntes en anglès. Do you like the school so far? Yes, it's very good teaching at the school. It's a very nice, big school with a lot of interesting people. Why have you chosen to teach here? Because this Barcelona is a very nice city and I was lucky enough to be chosen to come and teach here at IPSE. What do you feel like when you teach classes? It's very good. It can be difficult sometimes because in the school the children speak Catalan and I don't speak any Catalan, so sometimes it's a challenge, but it can be very rewarding when it pays off and when sometimes it goes well. Reproduce. Internally, externally. Dins de la campanya de 5 fruites al dia, ens porten fruites i els nens de sisè som els encarregats de distribuir-les per donar-les a tots els nens de l'escola. Avui toquen pomes i aquí veieu com els nens estan distribuint-les. Si són 18 nens, posen 18 pomes a una bossa i després la porten a la classe que toca. Ara ens trobem a l'hort de l'escola. Els nens de primer, segon, tercer i quart són els encarregats de cuidar-los. Cada quan veniu aquí a l'hort? Cada una setmana, més o menys. Més o menys cada setmana del dia de medi natural. I què hi planteu aquí? Home, cada classe, A i B, pot plantar el que vol. Teniu compostatge? Sí. El fem amb els aliments del menjador
Doncs la resta ho podrim amb una capsa i després els hi tirem a la terra. Estem a l'edifici dels més petits, P3, P4, P5 i Bressol. Ara estan fent l'atelier. Veniu que us expliquem! Estem a l'atelier de l'Escola Ibsen, un espai on els nens experimenten i creen lliurement. Està dividit en 4 espais, el de textura, el de volum, el de colors i el de llums. Estem a l'espai de llums, on els nens tenen un projector i creen sombres. Espero que us hagi agradat la nostra escola. Ara marxem, que tenim una prova. Adéu!